Avui toca conèixer una de les candidatures que es presentaran al municipi de Fontcoberta en aquestes eleccions del 28 de maig. De fet, és una candidatura nova i és també l'única de la comarca que estarà formada per electors sense vinculació a cap partit polític. El seu cap de llista és en Joni Rubió, que ja ens acompanya aquí als nostres estudis. Amb ell coneixerem doncs aquesta llista. Què els ha motivat a presentar-se, qui la conforma i, evidentment, també, que és el que més deu interessar als ciutadans i ciutadanes, quines són les principals propostes del seu programa electoral. Joni, gràcies, benvingut. Gràcies a vosaltres. Bé, com que sou una llista nova, primer ens centrarem en conèixer-vos una mica. Com deia, sou una candidatura nova, però a més de ser nova, sou l'única de la comarca formada només per electors, sense cap vinculació, sense estar sota el paraigües de cap partit polític. Bé, expliqueu-nos una mica per què us animeu, per què decidiu crear aquesta candidatura. Bueno, mira, nosaltres sorgeix del dia a dia, de parlar amb els veïns, de dir, ostres, això s'ha de millorar, això està així, això podria estar d'una altra manera. Sempre surten coses, no? I, bueno, hi coneixem, al final és un poble i ens coneixem, i en Joan Estarriol, l'actual alcalde, va decidir que deixava de ficar-se en el tema de la política, i vam anar a una reunió en la que ell deia que plegava, i, ostres, si ara hem de canviar, potser ens hi posem i comencem a fer que aquests canvis siguin de la manera que nosaltres creiem. No? Llavors vam començar a parlar uns quants veïns per mirar de treure la llista, per veure si era factible o no, perquè de fet durant molt de temps ens deien, és que esteu fent una llista. No, estàvem intentant a veure si realment hi havia gent que tenia voluntat de fer una llista. Vam estar forces mesos així, fins que al final vam decidir bueno, que ja érem suficients i vam dir, doncs va, tirem endavant. I aquí estem. Per què estic jo de primer? Doncs això ens hi hem anat trobant, perquè no era... Inicialment buscàvem persones de Fontcoberta tota la vida, que es volgués posar, i bueno, o sigui que vas trobant gent, però és complicat. La gent deia que, ostres, que molt bé, que endavant, això cal un canvi, però a l'hora de posar-se a la llista, ai, la cosa canvia, no? Sembla que a la gent no li acaba d'agradar. I bueno, el que dèiem, ens vam començar a reunir, vam ficar una reunió un dia per explicar propostes amb la intenció de trobar la gent. Vam fer una altra per acabar, a veure si acabàvem d'agafar algú a Vilabenut. Vam anar un dia a presentar-nos també perquè ens coneixessin, per saber que ho fèiem, i aviam si hi havia algun veí interessat en fer-ho. I mica en mica vam anar creixent. I quan ja semblava que ja hi érem, vam dir, bueno, comencem a treballar propostes per veure si realment fem la llista o no, perquè ja érem la gent suficient. Però clar, el programa, què presentem? Fiquem-hi contingut. En què ens basem, no? I vam dir, bueno, doncs va, comencem a preparar propostes i tal. I hem anat fent, i va arribar un dia que vam dir, hosti, tu, que és ja, fem la llista o no? Perquè ens hi hem de posar, hem de recollir signatures, hem de fer tot un seguit de papers, que és el que realment ens ha portat feina. Però bueno, el problema... Nosaltres el problema més gros que hem tingut és que ens deien, bueno, és que clar, no teniu experiència. I dic, bueno, depèn, no? Si mirem on hem estat o en quin àmbit ens hem mogut, potser l'experiència no és un hàndicap tan gros. Però la qüestió és aquesta. Al final, el que més hem fet aquest temps és anar preparant el programa i anar preparant propostes perquè la gent ens pugui votar. I llavors, a l'últim moment, hem decidit, doncs mira, la llista serà així. Sí que és veritat, ara que parlaves de l'experiència, que si bé no has estat en política, sí que a nivell laboral has estat treballant en ajuntament i més o menys saps el que es cou a dintre un ajuntament, saps com funciona un ajuntament, i això ja és molt de guanyat. Clar, jo sí, evidentment, no? La gent diu, ostres, que no tenen cap, ningú que hagi estat a l'ajuntament. Sí, però si tens algun dubte de com funciona l'ajuntament, li preguntaries a una persona que porta 15 anys treballant en un ajuntament bastant més gran que el de Fontcoberta, potser sí, no? Potser alguna cosa li pots preguntar i pots... Segurament no ho sabrà tot, no? Perquè jo en el meu cas, evidentment, no ho sé. Però sí que sé una mica tot. I a més, jo soc informàtic, estic en l'àmbit d'informàtica i les noves tecnologies avui dia toquen totes les àrees. A més, quan alguna persona fallava, ens trucaven a nosaltres per veure què havien de fer, com ho havien de fer, llavors això... Això al final t'aporta un valor que, tot i que no és el del polític, bueno, saps una miqueta i tens tracte molt sovint amb tècnics, amb polítics i amb treballadors administratius que han de fer la feina i no tenen per què o no saben el com funciona realment tot l'entrellat. No?
Pel que fa al treball de confecció de les llistes, he estat parlant amb altres candidats i la gran majoria ens explicaven que els havia sigut complicat en molts casos poder confeccionar les llistes, perquè sí que hi ha molta gent que està disposada a treballar pel poble, que inclús dona suport a les llistes, però quan li planteges agafar un lloc de responsabilitat a la llista és quan es tira enrere. A vosaltres com l'heu viscut aquest treball de confecció de llistes? Ha estat difícil? Sí, és el que et comentava al principi. Nosaltres inicialment, quan vam començar a moure la idea de poder fer una candidatura, intentàvem buscar persones de tota la vida del poble perquè realment, si preteníem millorar o fer alguna cosa pel bé del poble, volíem que fos algú que hi ha viscut sempre i que ha anat visquent la seva evolució, no? Totes aquestes persones ens deien, ostres, que guai, molt bé, però no, és que estic en un moment delicat, si la feina ara no m'ho veig, o jo us apoyo però no vull ser la cara visible. I això ens ha passat com a les tres llistes, no? Ara, darrerament, les persones que hem format la llista, doncs, bueno, hem tingut gent de tot, gent que ja no li importava estar davant, perquè realment el que volen és fer aquesta feina i si tenen responsabilitat, doncs endavant. I gent que deia, jo ja poso la cara, però no vull tenir el compromís de fer això cada X temps, perquè no em puc comprometre. Llavors, bueno, sí, ha costat, però bueno, hem pogut sortir endavant i crec que la gent que estem a davant són gent que realment està compromesa. I imagina't si és fàcil, que no és que estigui compromesa la gent, sinó que la gent que està davant són gent que ja estan sempre a la majoria de les festes, a la majoria dels actes, ja han participat en altres coses, per tant, són gent que no faran gaire més del que ja estàvem fent fins ara. Molt bé. Aquí també hi ha una altra qüestió evident, que quan tu et planteges presentar-te sota el paraigües d'un partit polític, aquest partit polític et garanteix una infraestructura que potser doncs, fa més fàcil tot aquest treball de confecció d'una candidatura, de preparació d'una campanya electoral. Clar, vosaltres aquest paraigües no l'heu tingut, aquesta logística no l'heu tingut, us l'heu hagut de fer vosaltres. També com ho heu viscut? Això ha sigut... Perquè abans ens deies, va arribar un moment que vam dir... ens hi posem perquè això ja és ja i encara tenim coses per fer. Sí, clar, nosaltres el primer que vam fer va ser mirar les dates, no? El calendari electoral i dir, a veure, què passa? Quan es convoquen les eleccions? A partir del 4 d'abril. Som un grup d'electors, què hem de fer? Doncs hem de recollir X signatures. Es vindran a veure quantes signatures són. Bueno, veiem que no són tantes, no? Que és factible. Val, doncs, tots aquests moments intentar-ho portar a terme, no? Clar, llavors, truques a la Junta Electoral de Zona. No estan convocades. Bueno, tota aquesta informació te la vas trobant de mica en mica. Una anècdota que ens va passar i que sol el primer dia que vam poder anar a portar els papers, les signatures per convalidar i per presentar la candidatura, ens vam trobar amb l'actual alcalde de Quart, que eren un grup d'electors, ara em sembla que estan amb el cor municipal o alguna coalició d'aquestes. Hi havia també, ara no recordo si era Foixà, o bueno, hi havia algun altre municipi, i també eren grups d'electors, o havien sigut, i ens deien, oh, tranquil, ja tornaràs més dies. Deien, ostres, no, jo vinc amb tots els papers avui i no vull tornar més, ja porto tota la paperassa i, no, i ja està. I hem hagut de tornar. No tant com ens pensàvem, però ja hem hagut de tornar. Però la veritat és que ha sigut bastant fàcil, dintre dels inconvenients que et posen, perquè, a més, és curiós que diuen que l'administració ha d'anar a l'administració electrònica, però a l'hora de recollir signatures les havien de recollir signatures manuscrites. I, ostres, això ja són coses que no lligaven, no? Presentar-ho també en persona, dius, ostres, però tio, no puc fer una presentació telemàtica amb signatura digital, que seria una cosa més habitual. I més amb nosaltres, vull dir, si vas a Berga, per exemple, que és un altre grup de lectors, han recollit 500 signatures, home, doncs és gros. Però nosaltres que necessitàvem, en el nostre cas, eren, com que no arribàvem al mínim, hem hagut de recollir el doble de regidors, més una. O sigui, són 9, doncs 18, 19 signatures. N'han presentat 30 o 20 i no sé quantes. Recollir aquestes signatures ha sigut relativament senzill, perquè al final entre nosaltres, familiars, amics, de seguida arribes i en tens de sobres. Però, ostres, això que era tan fàcil, fer-ho des de casa encara hauria sigut molt més fàcil, i no. Hem hagut de... Allà al vespre, vés-me-les a signar, porta-me-la, però fotocòpia el DNI. No fotocòpia el DNI, que una fotocòpia del DNI, quina validesa té, si no està ni compulsada, no és una còpia autèntica, llavors, bueno, doncs ho hem hagut de fer així.
i demanar qualsevol permís igual. Sí, demanaves informació per correu i deien no, no, esto contesta en castellà. Esto hay que pedirlo a la Junta Provincial. Esto a la Junta... I dius, joder, tu. És farragós, però bueno, si a mi, per exemple, no m'ha molestat. Alguns companys deien, ostres, ja te planyo, quina feina. Dic, bueno, si t'agrada, si t'entreté, no? És com un entreteniment, és com un joc, no? I estàs allà i intentes fer-ho bé i ja està, i te'n vas en sortint. Una experiència més que t'emportes. Sí, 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 exacte. Parla'ns ara una mica de la candidatura perquè la gent us conegui una mica qui sou, perquè doncs, entenc que al ser candidatura d'elector sou doncs, gent d'ideologies diverses i suposo que també de perfils professionals diversos. Sí, sí, sí. Mira, el dia de la... vam fer la presentació ara el 7 de maig i allà ho explicava, dic que és que ens va sortir una frase aquell mateix dia de la presentació i per exemple, deies ideologies, que no ens hem ni preguntat de quina ideologia som, perquè vam començar a parlar de propostes, hòsties, les papereres, les volem posar? Sí, però aquestes valles, això aquí, aquesta farola, van començar a sortir cosetes i d'aquestes coses s'han anat fent gran, llavors hem anat evolucionant, no? Però mai han dit, ostres, tu, a les generals a qui vas votar? No, al final, quan vols treballar pel poble, la ideologia és secundària, no? Sí, sí, llavors no ens hem preguntat moltes d'aquestes coses, no? No sé, hem aconseguit, i això sí que ho dic així de clar, l'Eva Puigdemont, que és la persona que tenim gairebé més del poble, que va de dos, perquè volíem que hi hagués algú que formés part del poble a dalt, perquè la majoria, i així sincerament som nouvinguts que portem 12 anys al poble o més, el número 3 és en Víctor. Víctor porta molts anys fent activitats amb el poble. És l'home de la Mercè, que és l'actual regidora. La Mercè plegava per uns temes, bueno, perquè ja ha fet el seu cicle, i ara en Víctor s'hi hauria de tornar a posar, i com que nosaltres no teníem ideologia, doncs... S'hi va sentir còmode. Es va sentir còmode, vam anar parlant, vine un dia, parlem-ne, i vam anar evolucionant. I això és el que ens ha portat. I el que et deia ideologia és que no ens ho hem preguntat. Ens hem basat sempre en el tema de tu què creus que podríem fer. I a partir d'aquí hem anat treballant i hem anat fent la llista. Molt bé. Més enllà de les dificultats o possibles obstacles que us hagueu trobat en aquest procés, també volia preguntar-te com ha estat el contacte amb els veïns, perquè ara suposo que ja heu tingut una mica de temps de copsar una mica doncs, sí. com ha estat rebuda la candidatura, heu fet ja una presentació, és a dir, com ha encaixat aquesta nova candidatura al poble? Quines són les reaccions que heu copsat fins ara? Clar, com et deia, quan començàvem la llista, que no la començàvem, de fet, intentàvem esbrinar si podíem fer una llista o no, algú ja ho sabia i d'altres no en tenien ni idea. Els que ja ho sabien o ho havien sentit alguna veu deien, ostres, esteu fent una llista? Dic, estem mirant. Inclús ens venia gent de Banyoles a preguntar-nos, esteu fent una llista a Fontcoberta? Dic, hòstia, diu a Banyoles. Dic, com corren les veus, no? Perquè si a Fontcoberta el veí del costat no ho sap moltes vegades, no? I va anar així. Llavors el dia 7 van fer la presentació i encara la setmana abans algú de l'escola, és a dir, algú proper, perquè cada dia estem a l'escola amb els nens i tal, ostres, però m'han dit que fas una llista? Dic, ara t'ho diuen? Sí, clar, és el que dèiem, no tenir un partit, poder la gent no ho sap tant, però quan van veient, ara nosaltres hem prioritzat molt el logotip, no? Perquè realment és el que ens ha identificat, no hem fet cartells amb la meva cara com a cap de llista, perquè creiem que el que ha d'identificar és el logotip, perquè el logotip d'aquí 4 anys no sé si seré jo o no, o si es tornarà a fer aquest grup, però el logotip, doncs, bueno, si podem tornar-ho a fer el mateix, doncs perfecte. I no és igual la persona. És una marca. És una marca, el que passa és que no la tenim registrada i per tant no és un partit, no està notariat, no, bueno. Però intentem identificar el grup i com a grup, doncs, bueno, hem anat identificant-nos així. I la gent preguntava, ostres, però ho feu o no ho feu? I dic, bueno, sí, vine el dia 7, ho veuràs i t'explicarem el que calgui. I així ho hem fet i ara, per exemple, suposo que aquests dies de campanya la gent fa el porta a porta i van explicar les propostes, tampoc fem això. O sigui, som una cosa que volem fer el que realment creiem. Jo, per exemple, a mi, que em vinguin a tocar la porta i m'expliquin, no sé jo, aquella hora si faig festa i estic a casa tranquil·lament mirant la tele o estic fent el dinar, que em vinguin a molestar... M'entens? No estaràs potser del tot receptiu. Clar, no ho sé, jo ho trobo incòmode. Llavors, per ser una miqueta coherents, si a nosaltres no ens agrada que ens ho facin,
tampoc ho hem fet. I hem decidit que, bueno, que repartim la butlleta, hem fet la presentació i estarem pels carrers. Si ens trobem algú, doncs en podem parlar. Altre, una persona ens va trobar, estàvem mirant per penjar, tenim dues pancartes, que són les que hem posat, miràvem allà on la podíem col·locar, per bueno, el que dèiem, identificar el logotip, saber que hi ha aquella marca, i ens va trobar una persona i ens va preguntar, ostres, però no parleu d'això? Dic, ai, mira, veus? I nosaltres ens identifiquem amb les xarxes socials i amb la web. Hem fet una web on hi tenim tota la informació, totes les propostes explicades, evidentment sempre es poden explicar molt més, però clar, si jo pregunto ara quines són les propostes, bueno, tu perquè segurament has entrevistat a tots els candidats, no? Però qualsevol veí, és quines són les propostes d'Esquerra, quines són les propostes de Junts, quines són les de Junts de Banyoles, és igual, posa el partit que vulguis, ostres, si no tens aquell paper, com ho saps? Nosaltres hem posat accessible a la web, on en qualsevol moment, amb el mòbil, amb el d'allò, podem mirar-ho i pots consultar-ho. I és, crec, el nostre valor. Ens hem treballat un tema de les noves tecnologies que és important, que creiem que és important per l'accessibilitat. El que passa és que, clar, evidentment, com sempre, no, el típic comentari, hi ha gent gran que les xarxes socials o que les noves tecnologies, no. Bueno, doncs aquestes persones mirarem de trobar-los pel carrer i els explicarem. Però és el que farem nosaltres, ens difondrem així. Molt bé, ara de seguida parlem de les propostes. Només una última qüestió, que més o menys ja ho parlaves al principi, quan ens explicaves per què havíeu decidit crear la candidatura, i és una mica el context d'aquestes eleccions. Et volia preguntar com el veus, perquè tu ho explicaves abans. Es passa de dues a tres candidatures, vosaltres sou la novetat, i entre les altres dues candidatures, una sí que repeteix cap de llista, però l'altra, la que actualment disposa de l'alcaldia, doncs hi ha un relleu important al capdavant. No sé com el veieu, aquest context, aquest escenari, si precisament doncs, ho veieu més obert que mai. Bueno, és el que comentava al principi. Si porta aquest any, sí o sí hi haurà un canvi. Llavors, aquest canvi passa bàsicament per canviar l'alcalde. Això és el primer, no? Les llistes de les altres candidatures, bueno, ells t'hauran explicat la seva versió, no? I com ho han elaborat. La meva visió és que, bueno, que han intentat renovar per poder dir que són un canvi, però jo veig que és la mateixa ideologia que tenien fins ara, no? Llavors, el grup que actualment governa doncs, seguirà fent les mateixes històries que tenia, les mateixes propostes, els mateixos projectes que ja tenia elaborats, intentarà continuar, com és normal. Vull dir, això no en tinc cap, però és lògic. Junts veig que han fet una llista una miqueta continuista en el sentit de que les persones que estan a davant doncs, són gent que ja tenen una edat, no són gent nova, no són gent que comença ara, no són gent que té noves idees. I nosaltres som el contrari, som realment el canvi de veritat. Vull dir, volem fer un canvi i som un canvi. Som gent que no hem estat en el grup, en el govern, perdó, que tenim una edat molt diferent a la resta i que el que pretenem és portar a fi les propostes, les idees de la gent, no les que nosaltres hem pensat, perquè les que nosaltres hem pensat al final són coses que ha dit tots els veïns. Hem anat preguntant, ostres, tu què et semblaria, què faries, com milloraries això, i a partir del que ens han anat dient doncs hem anat fent les propostes. Sí que tenim alguna preferència, no? Com sempre, però el que més hem coincidit és que tot ha de tenir una línia i que qualsevol actuació que fem hagi de repercutir el següent. Avui, per exemple, he estat a Vilabenut per veure com estava la rectoria, el tema del soterrament, la depuradora i tots els projectes que tenen allà començats. I jo els deia, però ara per fer això hem de tornar a obrir aquest carrer que es va asfaltar fa 4 mesos, un any? Doncs sí. Dic, doncs vaja, no? Dic, no sé. M'he pensat una miqueta, que moltes vegades no és culpa de l'Ajuntament, però supervisant intentem que... I això ho dic perquè no culpo a l'Ajuntament actual, de Fontcoberta, això passa a tots, perquè jo treballo a l'Ajuntament i en l'Ajuntament que estic jo passa el mateix. Vull dir, jo he demanat com a suport, jo no, als meus caps, que puguem fer una actuació en un lloc i ja s'ha fet, ja no es pot. Bueno, a la següent, d'aquí uns mesos us avisarem perquè tal. I passen els mesos i es fa i encara no ens han avisat i tornem-hi. I al final hem d'obrir, dius, ostres, tu... Poca comunicació entre les àrees, no? Doncs això és el que nosaltres volem intentar prioritzar. Serà difícil, però és el que intentarem, que les coses siguin lògiques i que es portin a terme pensant en el que vindrà després.
Molt bé, doncs ara que la gent coneix qui sou, perquè us heu presentat i com veieu aquest escenari polític del 28 de maig, et deixo uns minutets perquè ens desenvolupis una mica doncs, aquestes propostes programàtiques que teniu, que pel que he vist doncs, els dividiu en cinc grans eixos. Sí, tenim el més important i el que la gent diu, bueno, l'altre dia ens comentaven per les xarxes socials, és fer volar coloms. Dic, bueno, sí, no sé, són idees, són projectes grans que crec que s'han de fer, no? Tenim el principal i el que ho mou tot és el de la piscina. Aquest projecte de la piscina nova de Fontcoberta, de la zona de Malianta, provoca molts moviments i molts canvis. Deien que havia d'anar a la zona esportiva perquè així està tot unit, està bé, perquè a més fa 12 anys que visc i sempre he sentit que la piscina està malament i se n'ha de fer una de nova, però durant 10 anys no s'ha tocat aquesta piscina actual i no s'ha fet la nova, llavors estem perdent aigua, estem mantenint una cosa que ens està portant diners. Bueno, nosaltres creiem que el que tenim ara ho hem d'arreglar, s'ha d'intentar almenys que estigui digne i anar treballant amb l'altre, no? El que dèiem, preparar la zona per després. Què passa? Que ara, per exemple, una de les iniciatives, els projectes que eren posar la piscina al mig de la zona verda. Això, a nivell estètic, visual i del dia a dia dels ciutadans, serà amb perdó de l'expressió, una merda, perquè tindràs una zona tancada al mig de tota la zona verda. Clar, això el que fa és empetitir tota la zona, tot l'espai que tenim ara tan gros i fantàstic, no? Perquè és que està molt bé aquell espai, però necessita manteniment. Llavors, en comptes de posar la piscina allà, dèiem, bueno, doncs mantenim la que tenim i els diners que es tenen pensats per la piscina podem fer alguna altra cosa, no? Podem agafar i dir, anem a fer el camp de futbol nou i el fem en una altra ubicació. D'aquesta manera, el camp de futbol actual, que té un manteniment i que el nou podria ser de gespa artificial i per tant menys rec, menys manteniment, no tallar la gespa, aquell camp de futbol actual el podem travessar amb una carretera, donem sortida a una plaça, que és la de l'escola, que genera molts d'embusos quan hi ha sortides i entrades de nens a l'escola, podem comunicar-ho amb un carrer que tenim que també és sense sortida, generem dues sortides a dos llocs tancats, creem més espai de zona verda i tenim un camp de futbol nou, amb pràcticament els mateixos diners, segurament unes miques més, però bueno, també tenim les ajudes. I la piscina la intentem mantenir fins que tinguem tota la zona ben feta, perquè ara fas la piscina i d'aquí un temps voldràs fer una altra cosa i pols amb l'aigua, doncs evidentment no anirem bé. Fer-ho per zones, no? Llavors aquesta mateixa zona esportiva ens comunica amb l'altre projecte d'urbanisme, que seria, que és el que tenen tots i tots els municipis, que és les comunitats energètiques. Evidentment ens agradaria tenir una zona de plaques solars per poder fer una comunitat energètica pels veïns, però resulta que el pavelló no pot perquè no aguantaria el pes, s'hauria canviat el sostre del pavelló, és complicat. Però si preveiem una pista esportiva arran del pavelló i ubiquem la zona una mica bé, amb unes grades que siguin escales en comptes de tenir una brana, allà s'hi pot ficar un sostre perquè és una pista coberta on s'hi puguin fer actes, on per exemple la festa del Cargol, la festa de qualsevol del Carnestoltes, podem fer una festa fora sense envair el tema de dintre del municipi, del pavelló, perquè l'endemà s'hi puguin fer les activitats esportives normals i no estigui brut, no hagin d'esperar que la brigada netegi. I aquest sostre ja es preveu perquè aguanti el pes per ficar les plaques. Llavors, una cosa et va portant a l'altra, no? I el que dèiem, fer una línia que sigui lògica. Què passa? Mantens la piscina, doncs l'altra pas és arreglar la piscina, el bar de la piscina. Tenim un bar que, ho explicava el dia de la presentació, hi ha una paret amb una franja groga que és la mitjanera d'una paret interna. Totes les parets són blanques i allà hi ha una franja groga d'una paret que hi havia allà. De fa, doncs mira, jo sempre que he vingut a viure, des que he vingut a viure a Malianta, he vist aquell espai així i m'hi fixava i clar, això fa més de 10 anys que està feta aquesta paret que està treta i fa 10 anys que continua la franja groga enmig de la paret, amb tots els cables penjats, bueno, està deixat. Doncs això, millorar-ho i fer que sigui un centre cívic, un bar en condicions on tota la tarda puguis anar fent entrepà i fer un espai on hi hagin activitats i el casal d'avis que està al costat pugui anar a fer un cafè tranquil·lament quan acaben les seves reunions, els seus treballs, el que sigui, quan juguen a la botifarra, que després puguin anar allà a prendre alguna cosa, i que a més hi hagin activitats en un altre espai on els joves puguin interactuar amb el casal d'avis, que no sigui només una cosa per ells i prou, que sigui una cosa comuna de tot el municipi i hi hagi interacció entre tots.
Això seria la proposta d'urbanisme, que és evidentment la grossa, la de que realment depèn molt de calés, però tots aquests diners han de sortir del polígon, de tot el mateix que ja diuen ara que tenen de la piscina, doncs del mateix per fer tot l'altre, a part de les ajudes i fer-ho en previsió de fases. No? Fem aquest any aquesta primera fase, l'any següent fem l'altra fase, i sempre planificant de manera que sàpigues que al final de tot puguis tenir tots els serveis, que és la comunitat energètica, el camp de futbol, la piscina, el carrer, tot ben pensat i que facis treballs que no siguin en vaga, no estiguis d'obrir un carrer després de fer-lo. Ara, això seria la grossa. Molt bé. I en 3-4 minuts podem explicar alguna cosa més enllà d'aquesta proposta important? Sí, llavors, bueno, lligat amb això també vindria el tema de la via pública, és una altra de les grosses, resumint. Manteniment, neteja i millora dels espais de la via pública. O sigui, neteja no costa gaire, vull dir... Quan fem una, que dèiem, el Carnestoltes, la cabalgata de Reis, ostres, després si hi ha confetis o qualsevol cosa, si passem una màquina, netegem el moment, ens estalviarem problemes després. Això per començar, però és que a més, ostres, una neteja, no et diré diària, però setmanal, o poder en alguns casos mensual, depèn de la zona, depèn de com s'embruta, doncs crec que és bàsic. La gent es queixa molt que realment és brut. Faroles que tenim que s'il·luminen. L'altre dia estàvem parlant sobre que vindríem aquí a fer l'entrevista amb un dels companys i una farola s'il·luminava taronja. Al cap d'un rato s'apagava. Després s'il·luminava blanca i dèiem, ostres, o sigui, no és que falli la farola, és que la farola haurà d'anar al psicòleg perquè no està bé aquesta farola. I com aquestes d'altres. Una altra que té la farola trencada perquè vam fer les obres de les cases noves i la van torcir. Porta 2 anys allà. Clar, totes aquestes coses són les que s'han d'intentar, no? Llavors, manteniment, poc. L'accessibilitat que s'ha fet ara, doncs, no sé, hi ha zones que hi ha l'esquena d'as, el bulto aquest típic per reduir velocitat, i la vorera, i s'ha intentat igualar amb una xapa, que ara al final ho han fet amb ciment i tal, està molt bé, però a altres llocs continua havent-hi l'esquena d'as i la vorera fa baixada, llavors, bueno, l'accessibilitat ara ja no lliga, no? No sé, la via pública és una cosa que realment necessitem controlar. No sé, una altra àrea seria la comunicació i NSTIC. A nosaltres ens agradaria que Fontcoberta fos una ciutat intel·ligent. Però això, com dèiem, no és una cosa que diguem, no, farem Fontcoberta, no. O sigui, anirem fent, si hem de canviar faroles, doncs aprofitarem i les farem amb la tecnologia perquè puguem controlar l'encesa i l'apagada de llums, per controlar el rendiment, per reduir la intensitat de la llum, tenir un control exhaustiu de realment el que gasta i quan es gasta. Al final és això, no? Comunicació, no sé, la transparència. Quines obres han fet a Vilabenú? Tu saps, no? S'estaven fent la rectoria. Avui he anat a veure-la i, ostres, semblava, han publicat el butlletí que deien que ja pràcticament estava. O, bueno, falta una mica de transparència real, de dir, mira, això encara li falta tant, falta fer això, això, això i això. Esperem que pugui estar, bueno, explicar una miqueta tot, no? Busques els plens, jo ara aquests últims mesos hem anat amb Víctor, hem anat als plens, perquè sabem per relació directa quan són els plens, no perquè ens ho donguin o ho preguntem, sinó perquè al final te n'enteres perquè realment, bueno, doncs tenen plens i te n'assabentes, però si no, com sabem quin és el ple? L'ordre del dia quin és? Tot això és informació pública que hi ha de ser-hi. I això, bueno... I nosaltres, sense entrar al govern, el que volem és canviar. I aquest canvi ja l'hem provocat, perquè ara diguem el ple i he pensat. Nosaltres dèiem que no hi havia els plens publicats i miraves l'índex de transparència, que ho tenim publicat a la web, aneu a consultar la proposta i ho veureu. Allà posàvem, ara ho hem canviat, hem posat el 17% de transparència que té l'Ajuntament, perquè realment és així ara, però és que abans era un 17% quan vam començar a fer la web. Hem passat d'un 7% a un 17%. Perquè nosaltres hem demanat, ostres, és que no hi ha la informació, volem saber, i anaves a consultar plens i sortien del 2021. I dius, ostres, això no pot ser, no? Bé, són coses que creiem que han d'anar endavant i en aquest sentit. Molt bé.
Hem esgotat el temps, Johnny. En tot cas, sí que agrair-te doncs, que hagis vingut, que ens hagis vingut a presentar la candidatura i algunes de les línies programàtiques que teniu amb aquest gran projecte a l'entorn doncs, de la piscina, del camp de futbol, d'aquesta obertura d'un carrer. En tot cas, també, com bé deies, la gent que vulgui entrar amb més detall doncs, pot consultar-ho a xarxes, pot consultar-ho a la web, per tant, des d'aquí animar la gent que vulgui aprofundir una mica més i conèixer altres propostes que entri a la web i, com deia, doncs, gràcies per venir i, com fem amb totes les candidatures, desitjar-vos tota la sort del món a les urnes el 28 de maig. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs havíem parlat una estoneta, pràcticament mitja horeta, amb en Johnny Rubio, que encapçala aquesta nova candidatura, Més Fontcoberta, candidatura doncs, formada per electors, que es presenta a Fontcoberta amb voluntat de canvi i amb tota la il·lusió del món.